un conte il·lustrat per Sara Vell i escrit per Miquel Ararach. Avui, Neus ens ha contat un conte molt xulo i es titula Anunciat als animals lletjos. El protagonista és Potxo, aquest polpet. Un dia, un cavall blanc va passar per la platja corrents i li va dir a Potxo que era lleig. I què va fer Potxo? Potxo va convocar una reunió. És cert, una reunió amb els altres animals. Els animals van fer una manifestació. Mireu com acudixen els animals! Hi van anar les serps, la granota, els cavalls els ossos, el lleó, el pingüí, inclús el dofí. Xof! No hi ha animals lletjos. Tots els animals són iguals.